conèixer el Joan Guinovart, és un senyor molt amable i jo sóc de Bolívia. M'ha agradat molt, ha sigut molt divertit i molt graciós. Yo me he quedado flipando. Que ajuda molt a la gent que té diabetes, càncer de pulmó, càncer. He après que no tenim que fumar perquè fa dany als pulmons. I la diabetis, saps què és? Sí, és del pàncreas que no té la insulina. I has après que era el metabolisme del glucogen? Sí, es com... Si te lo explico no lo vas a entender. La bioquímica viene de vía de vida y bioquímica, es que eso me cuesta un poco. De la química, sí. Què t'ha agradat més del Guinovart? El baile. Lo estamos aprendiendo para el final de curso. Com se formen a l'IRB? Per grups. Ho expliquen en un diari i després les persones que ho miren en el diari vienen a fer-les una entrevista. Tiene más de 400 científicos. Que no fan experimentacions amb micos, sinó amb rates, amb microbis i com això. Que de mayor, que també quiero ser científica. I tu què vols ser de gran? Científic de l'IRB. Even if the sky is falling down, I know that we'll be safe and sound.